Gravity, dels Dreamers, 32 temps, 2 parets, té un tac i 3 prestats. Començant amb el peu dret, farem un roc endavant, tornem el pes, fent mitja volta a la dreta, roc endavant, tornem el pes i fent mitja volta més, roc endavant, tornem el pes, pas amb la dreta enrere. Això serà amb temps, serà sincopat i serà 1, i 2, i 3, i 4. Un coaster step amb l'esquerra, darrere, darrere, davant, i un kickboard change amb el dret, kickboard change. Anant cap a la dreta, pas. Creuem per darrere, i taló endavant, i creuem per davant. Mitja volta a la dreta, pas. Girem, xafa endavant amb l'esquerra, 1, i 2. Una volta sencera a l'esquerra, 2 temps. Dreta, esquerra, i 2 vodevils, creuem taló dret, creuem taló esquerra, i un taló davant i una punta enrere. Xafa d'endavant amb el peu dret, 1 i 2. Xafa d'enrere amb l'esquerra, 1 i 2. Un roc amb el peu dret, tornem el pes a l'esquerra i una volta sencera a l'esquerra amb 2 temps, dreta, esquerra. En aquesta paret, amb el dret, rock i rock i rock step, pas, coaster step, kickball change, pas per darrere i taló i creuem, pas, mitja volta, shuffle endavant, volta, dreta, esquerra, creuem, taló dret i creuem, taló esquerra, taló davant, punta darrere, shuffle endavant, shuffle endarrere, rock, step, girem, girem. Tornant a aquesta paret, amb el dret, rock i rock i rock, step, pas, coaster, step, kickball, change, dreta, darrere, taló, creuem, pas, mitja volta, xafa d'endavant, dreta, esquerra, creuem, taló dret, creuem, taló esquerra, taló, punta, xafa d'endavant, xafa d'endarrere, rock, step, dreta, esquerra. Amb els counts, 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1, 2 i 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4 i 5 i 6 i 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. A l'acabar la segona paret hi ha un tac de 14 temps. El farem a la banda del davant. Serà un xassé a la dreta, 1 i 2, xassé a l'esquerra, 1 i 2. Un xafle endarrere amb diagonal, començant amb el peu dret, 1 i 2, i un xafle amb l'esquerra, 1 i 2. Un roc endarrere, peu dret, tornem el pes a l'esquerra i una volta sencera a l'esquerra, 2 temps, dreta, esquerra i 2 stops, dreta i esquerra. Això amb els temps serà 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hi haurà 3 parets, la 5, la 7 i la 9, que només tindran 8 temps. Una es queda anar davant i una es queda darrere, la cinquena. Farem els 8 primers temps, farem rock i rock i rock step, pas, coaster step, kickball change. I tornem a començar 1 i 2 i 3 i 4. Gravity. Here with my feet on the ground.
Clouds, but I love it.